algo fascinant, perquè vaig tenir la idea i una vegada vaig tenir la idea, dic, això ara com ho puc transmetre, no? Com ho puc transmetre i amb qui ho puc transmetre, perquè necessito, no ho puc fer sola. Llavors em vaig preocupar de buscar gent que poguéssim crear un equip vàlid per a fer-ho. Llavors vaig tenir molta sort perquè vaig comptar amb la col·laboració d'una il·lustradora que no coneixia de res, que és una noia que té 20 anys, que està estudiant psicologia, es diu Miriam Cid, que és de Santa Bàrbara, i em va ensenyar els seus dibuixos, va acceptar tot el que li vaig demanar, en cap moment em va dir que no, vam fer una provatura i perfecte. I en quant a fotografies, perquè la meva idea era que els nens, bueno, xiquets i xiquetes, grans i petits, poguessin, quan llegissin els meus contes, que situen l'acció veient el paisatge real. Llavors, combinem la il·lustració dels dibuixos amb els paisatges dels llocs on transcorreix el conte. I una vegada vam estar els tres d'acord en el que havíem de fer, doncs vam fer una planificació i vam veure que el resultat podia quedar molt bé. I a partir d'aquí ja ho vam presentar a l'Ajuntament en qüestió, que en aquest cas és Ulldecona, perquè el conte passa en aquestes terres. A l'alcaldessa li va agradar molt la idea, llavors ens va recolzar en tot i a partir d'aquí ja vam passar a posar-nos en contacte amb l'editorial per si també volien participar i fer viable el nostre projecte. També quan vaig pensar en crear este projecte, pensava molt en els meus dos xiquets, no? Ara han fet 8 anys i vivim a una ciutat i jo sempre he viscut a un poble. A partir dels 20 anys vaig anar a Tarragona i és molt diferent com se viu a un poble d'una ciutat. Llavors jo penso que ells estan perdent moltes experiències que jo de menuda, en els meus companys de colla, doncs bici amunt, bici avall, anàvem fent, no? Doncs anàvem al barranc de la Folla el divendres a buscar farigola, o anàvem a Godall, o anàvem a qualsevol lloc, a la forada d'excursió. Llavors vaig pensar, jo els vull transmetre coses de la meva terra i que ells coneguen coses, no? I el que hi ha aquí. I dic, però per què només en ells? Dic, ho vull transmetre a tots els xiquets, perquè estic segura que tots els xiquets del Montsià coneixen tots els racons que jo explicaré als contes, però potser per falta de temps dels pares o per falta de curiositat o per qualsevol cosa, doncs ja reconeix que potser no han anat mai. I penso que llegint els meus contes, tant pares com nens poden dir, vinga, doncs anem un dia a la Foradada o anem un dia a la Pietat, no? A l'Ermita de la Pietat, a conèixer el que els va passar a Jaume i Bàrbara. I penso que és una manera també de promocionar el nostre territori. Mira, per deformació professional, el primer conte m'ha sortit molt arqueològic i he tingut molta sort perquè un dels que van participar, primer que ningú a... Clar, és que tampoc vull desvetllar el conte, no? Però un dels que van participar en part del descobriment d'aquest primer conte és un company que treballa amb mi a l'IPES, que és l'Institut de Paleoecologia Humana i Evolució Social, que tenim la seu a Tarragona. Som un institut que estudiem la prehistòria, la relació de l'home amb el medi, i d'alguna manera nosaltres fem articles científics, bàsicament. Clar, llavors, la temàtica i el vocabulari que s'utilitza és totalment diferent a escriure un conte, però d'alguna manera sí que està relacionat, perquè també vull socialitzar, no?, els coneixements a tothom. Vull dir, des de l'arqueologia volem donar a conèixer el que descobrim als jaciments a la gent. Pues, escrivint aquests contes jo també vull socialitzar el que jo sé a la societat. Va ser molt xulo descobrir que encara podia posar-me en contacte amb la persona que va viure en primera persona el descobriment aquest, que es diu Juan Ruiz. Llavors m'ha fet molta il·lusió, perquè jo una vegada ja tenia escrit el conte, el company que treballa amb mi a l'IPES em va dir, ah, però tu saps que aquesta persona que va viure la història de veritat, diu, la pots localitzar? Llavors jo vaig buscar-lo i li vaig ensenyar el conte i em va dir, Núria, diu, jo no ho hauria explicat millor, diu, tal qual, diu, t'explicaré algun detallet més de com va ser, com va anar, diu, però sí, jo, clar, òbviament m'he inventat l'ambient, no? Si estava núvol o el que vam parlar, m'he inventat moltes coses, però, diguéssim, el fet en si, gràcies a que el Joan Ruiz me va explicar com va anar i em va dir que el que havia escrit jo estava bé, doncs hem recreat la història, que en aquest cas és un fet real. No sempre passarà així en les històries de Jaume i Bàrbara, però en aquest cas ha pogut ser així. La veritat és que si no haguéssim tingut la col·laboració de l'Ajuntament d'Ulldecona,
Jo no sé si ara mateix podríem tenir entre les mans aquest conte, perquè vam tenir la idea i llavors vam dir, i ara què? La idea sembla bona, però l'hem de presentar, i què millor lloc que presentar-ho al poble protagonista de la història. I la veritat és que a l'alcaldessa des del primer moment li va impactar molt, li va encantar la idea i va dir, jo us recolzo en el que vulgueu, diu endavant. I bàsicament ha sigut Turisme Ulldecona, al centre d'interpretació, que també ens va fer una guia, perquè jo ho dic per això, perquè tot i ser del Montsià, jo no havia visitat mai les coves de l'Ermita de la Pietat. Llavors, amb la superamabilitat del Net Ebericat, ens va fer un recorregut pel centre, per totes les coves, i a partir d'allí també vaig poder ambientar una miqueta més com els xiquets podien viure l'aventura. Un dels meus objectius és que siguin contes didàctics. La part... Això també porta una miqueta a dins, perquè també estic acostumada a explicar a alumnes, no sóc professora, però vull dir, per la meva feina he de parlar amb molta gent i he de transmetre moltes idees i coses. Llavors penso que sí, que els mestres això pot ser una eina molt favorable per aprendre els xiquets. Però a Bàrbara i Jaume encara els falten moltes històries per viure. I l'objectiu és que puguem explicar una aventura per cada poble de la comarca del Montsià. I know if you hear it, son, yeah. My son.